Bon dia, benvingudes, benvinguts de nou. Avui presentem la següent ponència és de Josep Segura i Ras. El seu currículum diu que ha sigut comandant d'enginyers entre 1975 i 2020, té diploma superior de muntanya, participà en l'expedició a l'Antàrtida dels anys 2002 i 2003, membre històric dels Scouts Valencians, mestre de primària, té diversos premis literaris i ha publicat alguns llibres de poesia, l'últim del qual és Versos a muntanya de l'any 2020. En el seu nom, Josep Segura i Ras porta, potser no ho vaig valorar aixina, el nom d'un riu i el nom de la intempèrie. I és una bonica conjunció per a un poeta. Del riu, la constància, la curiositat, i aquest cavall inesgotable per anar sempre avant, per descobrir, per conquerir, per explorar, i del ras, de la intempèrie, d'aquesta comunió amb els elements. Per tant, Josep Segura i Ras, que té una mirada poètica, amable i estimada sobre el territori i sobre el país. I bona part de la seva vida se l'ha passat ensenyant a soldats i a scouts a veure, a estimar i a conèixer el territori. En definitiva, és un militar jubilat, un poeta en actiu i sempre un caminant. I avui es parlarà sobre un topònim molt especial que es diu el Mirador de la Reina. Bon dia, gràcies a l'IDECO per haver-me convidat. Així, entre el públic n'hi ha unes quantes persones, escoltes, scouts històrics ja per l'edat. Una de les maneres més excelses de la pràctica del patriotisme és fer excursions. Això ho deia Emili Beut Belenguer, qui fou cronista oficial de la Pobla de Farnals. Però molt abans de la creació del Centre Excursionista de València, fon el cap dels Boy Scouts a València. El Centre Excursionista se va crear l'any 46. Un dels seus impulsors va ser Emili Beut i Belenguer, o Emili Beut Belenguer. Molt abans, ell, com a cap dels Boy Scouts, va ser un dels iniciadors de la colla El Sol, que va fer la llavor del que després seria el Centre Excursionista de València. Estem parlant de 25 anys abans. Avui, enguany, celebrem els Scouts, celebrem el centenari de presència Scout al Camp de Túria. I en tota l'estima que tinc per la nostra terra i en l'estima que tinc pels nostres majors i els nostres mestres, ha fet una comunicació que, és cert, té molta especulació, però no se pot avançar en el mètode científic sin abans especular. El meu valencià és una mica
estrany, perquè jo soc nascut a la Ribera Alta, criat a l'Horta Nord i viscut als Ports. I sí que teníeu bona cosa. Anem avant. L'eminent geògraf Pau Vila, qui va ser president del Centre Excursionista de Catalunya, va encunyar una frase molt curta però indicativa. Ell, que era geògraf, va dir: la geografia és caminar, tal com deia Pau. L'objecte de la present comunicació en aquestes segones jornades de toponímia edetana a la vila de Serra és informar, donar-ne notícia del Mirador de la Reina. Un lloc que considerem emblemàtic al terme i conegut secularment per les gens pròpies que vivien i treballaven a la muntanya. Informarem també, i de manera breu, uns altres noms de lloc als termes de Serra, Gàtova i Marines. A hores d'ara, 40 anys ençà, el Mirador de la Reina no existeix com a tal. Passa desapercebut des que desaparegueren els pins mediterranis que circundaven un replà quasi envoladís a la vora del sender per dalt de les penyes de la Pobleta. Seria impossible en el present transitar allà dalt i no adonar-se'n d'aquells pinarros de fícules escasses, esquerps i retorçut pel vent que protegien del risc de caure cingle avall fins a la base de les penyes, a la part alta de la finca, assentada sobre l'antic Lluyent, un dels antics poblats moriscos pertanyents a la Cartoixa de Portasoli. Malgrat tot, la traça actual del sender europeu Mediterrània-Atlàntic E7, sender de gran recorregut G10 per a nosaltres, entre València i Lisboa, a la seva variant de Serra. Encara ens permet visitar-lo i gaudir-ne de les millors vistes sobre la vall de l'Ullent. Així, a casa nostra d'Antuvi, una part dels sabers foren transmesos principalment per via oral. D'una banda, en tan querida quotidiana als pobles, els treballs i els dies del nostre enllorat Ferran Surriana, però també pel contacte creixent amb els forasters que d'ençà primeries del segle XX sovintejaven llocs indrets a les muntanyes. És el cas dels primers joves exploradors a Gilet, Sant Esperit, i Portaceli, els Boy Scouts de la tropa de la ciutat de València i d'altres pròximes en l'àrea metropolitana, inscrites al moviment juvenil creat a Anglaterra l'agost del 1907 i arribat a Espanya 5 anys més tard. Sens dubte, atrets per la bellesa innegable de la serra i els beneficis psicofísics inherents a l'exercici i la pràctica esportiva. La proximitat a la capital i els nous avanços dels transports públics, així les tramvies a Godella i el trenet elèctric a Llíria i a Bétera, potenciant l'apropament als atractius de la zona. Quines com les fulles. Les poesies també són part nostra, només cal llegir-les. Aquells versos d'Alice Oswald, a la seva obra Memorial de 2011, diria són el bitllet d'entrada a la glòria per a cada un de nosaltres. Com les fulles, qui podria escriure una història de les fulles? El vent n'escampa els esperits per terra,
I la primavera respira fulla nova dins del bosc. Milers de noms, milers de fulles. Quan te'n recordis, recorda això. Els cossos morts són el seu llinatge, que tampoc no val més que les fulles. Aquest poema reescriu una avinentesa relatada per l'Homer a la Ilíada, perquè de fet tot el poemari memorial és una Ilíada reescrita i em demana, podem trair a l'Homer en esta reescriptura? No. O sí, és possible. Cada un de nosaltres serem herois en la brega contra l'oblit. Però assegurem-nos-en, la tasca del nostre teixir en l'ordidura, ni que siga mínima, ningú no la reclamarà. Només caldrà deixar constància d'ella, perquè el vent de les fulles, ja ho sabem. Durant l'abril del 68, al llarg de 6 dies, uns joves scouts de Benicalap caminaren entre la vila de Serra i el vell Marines. Aquella aventura fon la nostra primera muntanya, i diré, a Usades, la més valuosa de totes les viscudes. Feren 2 nits a la casa del Poll, llavors guarnida i completa, al Corral de la Rosa i al despoblat d'Olla. Era dilluns de Pasqua que hi arribàrem a correcuita fins a l'abeurador de Marines. De seguida, l'autobús que baixava de Gàtova es va obrir al cel del descans fins Llíria, l'eternal Edeta, i un trenet al cap i cassola, i sense escola fins passar-ne les festes de Sant Vicent. Recordem que aleshores només un camí forestal creuava la part occidental de la serralada i pujava des de la Cartoixa fins a Gàtova. En vistes la Font del Poll s'hi anunciava, vèrem un corriol cap a la dreta, aquest on s'enfilava en amunt fins al coll del Llentiscle. Ni tan sols existia un camí des del coll de la Moreria al fondo del Ferro. Un sender mínim entre esbarzers, rosers i marfulls connectava amb la font i un replà exigu on podien cabre un parell de petites tendes i l'espai d'una foguera. Un altre camí més ample muntava del creuament de dalt cap a la torre forestal de la Mata. Però tornem al començament. Cal que ens diguem. Hem de dir-nos una vegada més en les nòmines de la nostra heretat. En els noms. Aquests són i seran les nostres anses, els records i a la memòria col·lectiva al remat. És així que m'emprenguérem la nostra ruta del poble de Serra en amunt, Beula, l'Ombria Colleja, el Mirador, la Moreria, les cases de la Falaguera, la Font del Poll primer, la Font del Ferro, la Rosa, el barranc de Pedralbilla, Collado de les Lumbres, l'Aljub eixut en la casa del Topero i finalment Olla, voltant a mitjor per Canyarisos, a prop de local. Eren xiquets i aleshores res no sabíem de llocs o dels seus noms, ni d'espècies florístiques o de fauna. La coneixença decanta en l'ofici dels anys. Recordem pinedes immenses amb taques aïllades de carrasques, suredes ancianes i el prodigi d'un sotabosc en equilibri, sol que ara en diem sostenible. Bastant abans d'arribar al camí ample de la Cartoixa, el nostre monitor
ens digué que aquell punt on descansaven es coneixia com el mirador de la Reina. Tot just dalt uns penya-segats paorosos i una mar rogenca i verda blava al nostre voltant, rocams i boscos adults a tot arreu. I plovia, de vegades, per minuts, a bots i barrets. A data imprecisa de 2011 i a través de l'oficina del Parc Natural, Pau Fuster, un jove cartògraf del Tossal Cartografies, va demanar la meva col·laboració per tal de revisar la toponímia del mapa excursionista de la Serra Calderona. Llavors en fase de projecte, però ja enllestit, per tal d'editar-lo en 2 plecs i en escala prevista de 30.000. 5 centímetres del mapa representen 1.000 metres del terreny físic. Amb les referències sobre la meva persona, m'hi pense que aportades per persones amigues treballadores del parc, vaig notar que en aquella primera conversa acordada el meu interlocutor volia assegurar-se del meu grau de coneixement envers aquests llibres tan estranys que són els mapes topogràfics. Llavors, recorde haver-li amollat quelcom així. En els mapes llegim el territori i les seues bondats, però només quan la camines, la terra, te n'adones. Vaig dir que sí, de manera immediata. Amb la primera revisió d'aquell tema tan prometedor, 2 noms desconeguts i una absència notable n'ocuparen hores i dies a jornal de passió. La bassa dels Molinets i la Font d'Olla, ambdues dintre la propietat de la Cartoixa, que de sempre els scouts havien conegut com la font i bassa de la mina. Bé, al cap i a la fi n'era una simple qüestió de noms, però les meues alertes votaren totes en notar l'absència gràfica del mirador que ens hi ocupa. En Pau acceptà sense embuts la meva indicació per a finalment incorporar-la en la primera edició del mapa. Els viatges del rei Alfons XIII i la reina Victòria Eugènia a Bétera i Portaceli ens hi donen a pensar. Mentre el rei visitava Cosetes, així el novíssim hospital del doctor Moliner, però també les casernes de Bétera, ben segur al guió n'hi haurien propostes alternatives o desdoblades per a la egretgia dama i el seu seguici. Visitarien la Pobleta i fins i tot n'hi hauria per part del govern de torn un seguit de plans de contingència, donada la incidència de malalties i afeccions respiratòries, de les quals en aquell temps cap persona no n'era estàlvia. La necessitat de comptar amb recursos escaients per tractar membres significats de la corte, allà dalt, a tocar del Pla de Lluc i del capdavanter Hospital de Portaceli, pensem i li dona una certa versemblança al tema. Sense abandonar però la pura especulació per la meva part i en no conèixer altres fonts al respecte, entraria dins del possible haver fet o planificat almenys un seguit d'excursions a llocs de cavalleries, cavalls i ensembles, fins als llocs més atractius i pròxims, muntanyes en amunt. Així el mirador de llavors ens ha dit de la reina, en primícia difosa ràpidament entre assemblers i traginers arreu els pobles de la vicaria de Llíria.
i en tant que triat per a l'ús i gaudiment de ses eminències i d'altres significades a la susdita corte. Anys a venir, la tria de la Pauleta com a residència del president Azaña durant la Guerra Civil seria informada prèviament amb antecedents documentats i també, no ho descartem, precedents pel que fa a visites puntuals o estades reservades. Els noms, sí, imprescindibles per a una didàctica de les muntanyes. Les publicacions en 6 anys escassos del mapa excursionista de la Serra Calderona i de l'obra La Vall d'Olocau, Marines i Gàtova d'en Surriaga, aquesta amb el concurs inestimable de l'IDECO, n'han permès documentar in extens la realitat antròpica del relleu que tant ens estimem i de manera especialment pròdiga les arrels sociohistòriques a la vall alta de les Raics, el nostre carrisset. Haver-lo conegut personalment i poder acompanyar-lo fins les seues benvolgudes macollades o conèixer en la seva càlida veu les conduccions i depòsits d'aigua al poble són detalls, però en passar Olocau mai no me n'oblide i me'l mire amorosit, vívid junt al seu magraner preferit, també mil·lenari, deia, baix la macollada de l'Adua. Per tot plegat, als uns i als altres gratitud immensa i la consciència d'un quefer pendent que ens interpel·la i alhora n'empeny endavant. Pregunte: en quin punt del nostre trànsit vital esdevenim subjectes conscients al servei de la memòria? Quines serien les circumstàncies per haver de donar-los noms cosa nova a llocs i fites topogràfiques innominades fins ara? Vegem una opció entre les possibles. La manera inequívoca per a reconèixer la ubicació de la Font del Marge a una certa distància, camins a banda, és detectar la fossa originada per un possible col·lapse càrstic, l'afonament per on brollen les seues aigües. Si amb la mirada seguim el barranc que intuïm cap a l'esquerra de la font, aquesta ens du en amunt fins un coll conegut pel mal nom de les Rates, però que ben bé podríem recrear en el nom de Coll del Marge, car és allà on neix el barranc homònim que també li dona nom a la font. Els propis dels pobles o els scouts excursionistes necessitarien distingir aquest coll del proper i més evident de la moreria, especialment si volien indicar o fer-ne ús del corriol existent a o des de la casa forestal del Reixet, voltant la muntanya de la Rata pel seu vessant oriental. Acabem en relació succenta a la proposta d'uns noms que ens hi conviden a seguir la petja del nostre major, dels nostres majors. Relacione. Cosa nova, Coll del Marge, com a fita topo i descriptiva, en terme de serra. Cosa nova, Fals Cardaire, com a fita topo i descriptiu en terme de Gàtova. Cosa nova, Collado Tello, com a fita topo i descriptiu en terme de Gàtova. Camí de Rama, dreta del Carrisset, com a ex-distribuïdor
corredor entre Marines, el vell Marines i Gàtova. Fins aquí. Gràcies.